Bé, tot seguit anem a veure les institucions de la Unió Europea, molt importants per les oposicions de Mossos d'Esquadra perquè sempre surt alguna pregunta fent referència en alguna d'aquestes institucions. Començaríem per les que serien el poder legislatiu europeu, que serien el Parlament Europeu i el Consell de la Unió Europea. El Parlament Europeu, o Eurocambra, està presidit per David Sassoli. Té la seva seu oficialment a Estrasburg per les seves sessions ordinàries, tot i que se sol fer servir sempre la seu de Brussel·les, que és per les sessions extraordinàries, i també té la seu a Luxemburg, on hi té la Secretaria General. Si ens hem de recordar d'una d'aquestes tres, quedem-nos amb la de Brussel·les, perquè és la que més es fa servir i és la que més bé ens va pels següents institucions europees que veurem. El Parlament Europeu, o Eurocambra, representa els interessos dels pobles membres. Està compost per 705 membres, on Espanya hi té 59 escons. S'agrupen en afinitats polítiques segons les seves ideologies, i actualment hi ha 7 grups polítics. Està formada per un president i 14 vicepresidents, que aquests, en el conjunt, formen la mesa. També hi ha 5 coastors o assessors i les seves comissions. Té la funció de controlar el poder executiu, és a dir, la Comissió Europea, i el Consell. L'altre poder legislatiu europeu seria el Consell de la Unió Europea, també conegut anteriorment com el Consell de Ministres. Està presidit per un país, que actualment, des de l'1 de gener de 2021, és Portugal. La seva seu és a Brussel·les. És el principal òrgan decisiu de la Unió Europea. Coordina les polítiques econòmiques juntament amb el Parlament. Aprova reglaments, directives, decisions, etc. Està integrat per un representant ministerial de cada estat, que, segons la matèria, pot variar, però sol ser el d'assumptes exteriors. Ara passaríem al poder executiu, és a dir, el govern de la Unió Europea, que també és conegut com la Comissió Europea. Està presidit per Ursula von der Leyen i també té la seva seu a Brussel·les. La Comissió Europea representa la Unió i promou la defensa i l'interès general comunitari. Està integrat pels seus 27 membres i el seu president és escollit pel Parlament i també hi té un vicepresident, que és un alt representant de la Unió, que és elegit pel Consell de la Unió Europea. I, a part d'aquests, hi ha la resta de comissaris. El mandat de la comissió és de 5 anys. Llavors, també tindríem el Consell Europeu, que és la cimera d'estat. El Consell Europeu està presidit per Charles Michel i té la seva seu a Brussel·les. No s'ha de confondre amb el Consell de la Unió Europea, que és el poder legislatiu, ni amb el Consell d'Europa, que no és una institució de la Unió Europea. Està integrat pels 27 caps d'estat, el president del Consell i el president de la Comissió Europea. Ara passaríem al poder judicial, que la institució europea que el representa és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, també conegut com el TJUE o TJUE. Està presidit per Koen Lenaerts i té la seva seu a Luxemburg. Interpreta el dret comunitari europeu, resol recursos contenciosos de legalitat, de carència o omissió, de plena jurisdicció i d'incompliment. Tot això fent referència a estats membre. També resol recursos de cassació. Aquests els resol a la sala del Tribunal General, que veurem a continuació. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea està format per el Tribunal de Justícia, el TJ, i el Tribunal General, el TG, que també és conegut com el de primera instància. El Tribunal de Justícia està integrat per 27 jutges, és a dir, un per país, i 11 advocats generals. El Tribunal General o de primera instància està integrat per 2 jutges per cada estat membre. El mandat del TJUE és de 6 anys pels jutges i 3 anys pel president. El tribunal pot actuar en ple, en gran sala, és a dir, 15 jutges, o en sales, que aquestes estan formades de 3 a 5 jutges. Ara passaríem al Tribunal de Comptes. Si bé hem dit que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea té la seva seu a Luxemburg,
el Tribunal de Comptes, també té la seva seu a Luxemburg. Està presidit per Klaus-Heiner Lehn. La seva competència és el control financer i de consulta. Les decisions les adopta per majoria dels membres i són competències de control, és a dir, ingressos i despeses, i consultives, dictàmens sobre consultes. Està compost per 27 membres, un per estat, inclòs el president. L'última institució de pes de la Unió Europea seria el Banc Central Europeu, presidit per Christine Lagarde. Té la seva seu a Frankfurt. És el responsable de la moneda única europea. És independent de qualsevol altra institució comunitària. El Banc Central Europeu el dirigeixen 6 membres, que formen part del Consell Executiu, integrats per el president, que com hem dit era Christine Lagarde, un vicepresident i 4 vocals. També conté el Consell de Govern, format pels 6 membres que hem nombrat anteriorment i els governadors dels bancs centrals dels països europeus. La seva funció és mantenir el poder adquisitiu de la moneda única i l'estabilitat dels pressupostos. I per últim, altres institucions de menys pes però de molta importància i rellevància en la Unió Europea serien el Comitè Econòmic i Social, el CESE, que és un òrgan consultiu, el Comitè de les Regions, o CDR, que també és un òrgan consultiu, el Banc Europeu d'Inversions, el BEI, que és un òrgan financer comunitari de la Unió Europea, el Defensor del Poble Europeu, que fa d'intermediari entre el ciutadà i les autoritats de la Unió Europea, i per últim, les agències, com podria ser, per exemple, l'Agència Europea del Medicament.